dibuix espantat, ves? Això feu, Lladal? Lladal? Amb qui Lladal si està vi tot solic? Vols-me donar la mà? Tu? No! El que jo vull és que ara mateix... Espera-te, mal geniot. No me la donguis, la mà. Bueno... Mira't, veus això? És una pesseta. Doncs va ser la primera que he guanyat en ma vida. Jo no l'he volguda gastar mai perquè fes cria. I mira't, mira't si n'ha feta de cria. Té, totes. Lladal, quan les comptava, feien tot un altre soroll. Ara el fan més alegre. Deu ser perquè tu hi ets.